el que buscàvem era la protecció. Entonces, teníem per una banda els beneficiaris de serveis socials, per dir-ho entre cometes, i d'altra banda és que no podien anar a comprar perquè eren població de risc. Entonces, mai s'acabava de repartir, sempre teníem... I això durant la fase d'alarma. I se mos solapava els repartiments amb les cridades, perquè una altra necessitat que vam detectar i que així no se va coordinar va ser la de ventilar emocionalment a la gent gran que no podia eixir de casa. Les coses que volíem preguntar-te, clar, sí. Ho vam veure. Sí. No podem dir que la gent gran ha estat abandonada, perquè no ha estat abandonada, però sí és veritat que han estat en una especial situació de vulnerabilitat, sobretot, se me fiquen aquests pèls de punta, la gent que viu així, la gent gran, i per exemple la seva família viu en València. No podien canviar de província fins molt després, no podien canviar de província. Mos va ocórrer fer videoconferències amb la família. Veure la teva família. Vam comprar 2 tablets a propòsit perquè el voluntari pogués anar a fer la conferència amb la família. I són coses que no tenen preu. I això són coses que pensa el voluntariat, de com ajudar a la gent, que se traça el plan i no té preu, el voluntariat no té preu. Quants voluntaris teniu? Així som uns 150 voluntaris. 150 és una meravella. Te ho mire bé, però som uns 150 voluntaris. Que fort. Som uns 150 voluntaris adscrits a emergències, perquè això és una altra. Hem tingut gent que està escrita a emergències, que té la formació Covid, que han tingut que fer tota la formació Covid, i que després té formació en respostes bàsiques d'emergències, que han pogut estar, diguem, a peu de carrer. D'aixòs ne són 29. Després n'hi ha perfils més socials, no tant de l'emergència, que són els que han estat en els usuaris atenent-los telefònicament. També, que se m'ha oblidat abans, teníem usuaris que nosaltres tenim un programa durant tot l'any que és promoció de l'èxit escolar. Amb famílies que ho necessiten, poden portar el seu fill o ens els deriven als centres educatius i els donem un suport, promoció de l'èxit escolar. No podíem fer classe presencial en ells, això sí que ells ho necessiten. Què fem? Via telefònica també, parlant els pares, se'ls ha donat perquè són famílies en situació de vulnerabilitat i el virus sí en tenia de classes, encara que ens diguen que no, els virus en tenen de classes. No és el mateix viure en un lloc petit en el que tens un ascensor i diversos pisos, no és el mateix que viure en una casa espaciosa. Entonces sí en tenen de classes i amb aquests xiquets, a més de donar-los el suport, diguem, educatiu, ha hagut donacions de particulars, una pizzeria, per exemple, de Betxí, donacions de la campanya Carrefour, que han pogut destinar també a complementar menjar d'aquestes famílies.